Carabassó, que facin jocs de play de pedra, paper i tisores i pinten el Sant Boi en lloc del pas de peatons. En 2006 me'n vaig anar a estudiar fora en un Erasmus, com molts altres universitaris d'este país. Al 2006 així ningú parlava de crisis, al 2006 així encara vivíem en el pleno empleo i les constructores encara pagaven festes a tot el poble. Per tant, la decisió de marxar fora no té res a veure en les dificultats econòmiques que pot viure el País Valencià en aquests moments. Però després, el 2008, la crisi va començar un poc per tot el món i al final la decisió de marxar a viure fora quasi que va ser acertada, però he de dir que va ser quasi de casualitat. Jo quan me'n vaig anar pensava que l'aeroport que tinc així detrás, l'aeroport de Vilanova d'Alcolea, pensava que aquest aeroport seria la solució, que eixiria de la feina el divendres de vesprà i que al cap de 3 hores estaria sopant caldo amb pilotes a Vilafranca. I això ja sabem com ha acabat aquesta història, però de moment nanai de la Xina. Aquesta nit és la nit de Sant Joan i hem pensat des de Benimaclet Viu i el Centre Social Terra que podíem recuperar les nostres festes, la festa al carrer, el sentit que per a les valencianes i els valencians té aquesta festa, i aleshores hem decidit celebrar la primera rebella popular a Benimaclet. Començar amb un concert de Pau Alabajos, després de les 9 tindrem un sopar popular al carrer, una torrada de carn i de verdures, després n'hi haurà un punxadís per amenitzar la festa, un cremaet per a celebrar el nou solstici i això, i gaudir tots junts de lo que és la festa de Sant Joan. Queda l'amistat, pots comptar amb mi, per al que necessites, vine a buscar-me. La dona que per un home suspira como una loca, volent-lo i siguen la novia, no li besa mai la boca, el novio enca que la buiga, sempre el volen suspirar, tan fàcil com una figa, i hasta en ganes de chillar, posa menta, posa menta. ¡Tranquilo, hombre! ¡Que esto no es nada! ¡Que el vehículo es bueno! ¡100% español! ¡Claro! ¡Aquí está el tema! Motocarro español, motor español, neumático español y me colocan bujía alemana. Manía de meter piezas extranjeras donde no hace falta. Amunt, València. Vicent. Fallers de Sant Jordi des de sempre. Vicent, està pagat el puro, que és que... Què passa? Està tot molt mal. Està tot molt mal. Molt mal està tot. Mira que els colors hay en mi patio. Lo que jugamos las pistas son muy grandes. Mira, chicos, escuchar, esto ya, la música la vamos a escuchar porque... Per què crec en l'ensenyament públic? Perquè és un instrument d'igualació social, porque esto permite que gente que de normal no tendría acceso a una educación tenga la opción de trabajar. Pues perquè pense que és un tipus d'ensenyament que ha de garantir la possibilitat de que tothom pugui tindre els estudis, una formació, perquè dona oportunitats a tota la gent. Que considerem que és una escola pública per a tot i per a totes. L'educació pública és la base d'una societat moderna. No volem una escola elitista. Perquè l'imparteix professorat qualificat. Perquè pense que és un ensenyament de qualitat. Perquè és un tresor en el qual
radica el nostre futur. Un dia de festes me trobo malament, me marejo i me porten de seguida a l'ambulatori, allí al poble, està el metge del poble, que era l'alcalde, fem bous, hi havia ambulància, per mi me vaig anar a Castelló. Això és dissabte de nit. Me tenen tot el dissabte de nit a urgències a Castelló diagnosticant-me. De matí, pràcticament, veuen que és que el desfibrilador ha perforat el cor. És a dir, el filet que hi ha dins del desfibrilador ha perforat el cor. I a Castelló no hi ha cardiòleg de guàrdia, a l'Hospital General, i m'han d'enviar en ambulància medicalitzar a València, al clínic m'envien. A Castelló no me podien operar i era un cas d'urgència. Aquell dia no me podien operar i aleshores ells no podien, suposo que no podien arriscar-se a deixar-me allí si passava alguna cosa aquell dia, perquè com no hi havia cardiòleg de guàrdia no podia dir no, demà l'operem, perquè no sabien, ells no sabien, suposo, quina decisió s'havia de prendre en aquell moment. Havien diagnosticat, ha perforat el desfibrilador, però ells ja no podien fer res més. La sang havia eixit del cor, aleshores el cor no podia bombejar correctament. Aleshores, si me portaven a València era una hora de trajecte en un mitjà de transport que, clar, no estàs en la UCI, estàs en assistència però no és el mateix. Però jo això ho sé, després, en aquell moment jo sé que estic greu. ¿Soy yo, la alcaldesa? ¿Sabes que te llama, de verdad? Creo que sí, pero no lo sé. No me lo creo. Fallera mayor de Valencia, eres la fallera mayor del año que viene. Y que espero hacerlo súper bien, lo mejor que pueda. Pero estás llorando mucho, cariño. ¡Ay, mucho! El PPCV es el único partido que defiende las señas de identidad y nuestra cultura, a diferencia de otros partidos de izquierda que tienen complejos y nunca han creído en la comunidad valenciana. En la comunidad valenciana sabemos muy bien lo que somos y lo que queremos ser. Y nadie nos lo tiene que decir. Veiem els mismos que de fumar i beure vi, deixa'm de la que hi ha un servir.
plena, pedra, papel y tisores, que apunten esos soles, que hacen peatones, tisores, tisores, de la margaraba, seras,